Més coses, el Festival Música Tatarra a partir del dia 24 de gener al Teatre Principal, la Sargantana, el Coworking de Badalona i el Círcul Catòlic amb quatre apostes en format intimista. Una setena edició que segueix amb la voluntat de dur música en català a la ciutat, però adaptada a la situació econòmica i social. Pau Ballbé, Joan Rovira, Jordi Ninus i la badalonina Maria Arnal formen el cartell d'aquest 2015 del Festival de Música en Català de Badalona. Enguany el cicle opta per concerts de caràcter proper i íntim en quatre escenaris diferents de la ciutat. Tornar a anar a l'essència de la música, de les cançons. Per això totes les programacions són noms propis de gent reconeguda i de nous valors de la música en català. Durant aquests dos últims anys, amb un IVA cultural al 21%, hem continuat apostant per grups grans, per portar grans formats, però això ens ha perjudicat. La situació és la que és, nosaltres volem continuar portant música en llengua catalana a la ciutat i, per tant, ens hem hagut d'adaptar a això. El festival comença el dissabte 24 de gener amb Pau Ballbé, al Teatre Principal, on presentarà en solitari i acústic el seu darrer treball, Pels dies bons. El segon concert, el diumenge 25 de gener, serà la Sargantana amb Joan Rovira, el músic i compositor de les Terres de l'Ebre que presenta, acompanyat de la seva guitarra, el seu projecte en solitari. El segon cap de setmana del Musicat, el divendres 30 de gener, al Coworking Badalona, hi trobarem la Festa del Musicat 2015 i el concert de Jordi Ninus, una de les noves i prometedores veus del panorama musical català. El seu darrer disc ha aconseguit situar-se en les llistes d'èxit del país en molt poc temps. Per tancar el cicle, el dissabte 31 de gener, la badalonina Maria Arnal, amb Marcel Bagés, presenten al Círcul Catòlic el seu darrer projecte musical. El que ha fet és agafar aquelles cançons tradicionals, passats de pares a fills, de forma oral, de tota la península ibèrica, ha agafat aquest arxiu i el que ha fet és passar-ho pel seu filtre acompanyat del guitarrista Marcel Bagés. Creiem que serà una proposta molt atractiva i ho fem al Teatre del Círcul, que també és un dels llocs emblemàtics del Musicat ja, des de la primera edició que han col·laborat amb nosaltres, i creiem que és una bona manera de fer un tancament de Musicat amb una noia de Badalona i amb un lloc tan nostrat com és el Círcul. Les entrades poden comprar-se al web del festival, a Saltamartí Llibres i a les taquilles abans del concert. Els preus, segons la proposta, van dels 5 als 12 euros, tot i que hi ha l'opció d'adquirir un abonament de 17 euros per veure tot el Musicat.